I avui nosaltres, en aquest Fem Territori, els volem parlar de la primera fira del vi del Bages. En parlarem, doncs, en aquest programa, en aquest Fem Territori. Avui, si la setmana passada el Sergi Lladó volava amb avioneta, avui s'ha anat a veure els globus aerostàtics. I també, com cada Fem Territori, de cada setmana, volem parlar del Teatre Cursal de Magresa. Parlarem del que ens ve la temporada que ve, amb en Joan Murros, Ara mateix, doncs, ja comencem. I com els hem explicat, avui volem parlar de la primera fira del vi del Bages, que també inclou aquesta onzena edició del cicle visuals. Per això avui nosaltres ens visita aquí en aquest plató el Joan Soler. Ell és el president del Consell Regulador de la Diopla de Bages. Gràcies per ser avui aquí, Joan. Hola, bona nit. Què tal? Tot a punt per aquest cap de setmana. Important perquè, clar, ens ve tot això amb novetats, perquè estem parlant que la principal novetat és aquesta primera edició de la fira del vi del Bages, aquesta viva, eh, Joan? Uh -huh. I que també ens inclou aquest cicle visuals que potser que és la onzena edició que ja estan potser més habituats a veure. Com ha anat tot això, aquesta aglutinar tot? Doncs dir-vos que ha estat una experiència molt maca dintre d'un equip molt ample i molt divers de gent que, que ho hem estat preparant i neix de la voluntat ja no només del Consell Regulador, sinó des de la restauració, des de l'escola d'hostaleria, des de les cofreries del Vidal Bages, eh, d'agrupar diferents coses que s'estaven fent al voltant del vi ja a Manresa, agrupar-les totes en un cap de setmana per agafar doncs, visualització, per fer-lo una mica més gran i per anar una mica més enllà que de, de la suma de totes elles. No? D'aquesta manera, doncs, eh, la Fira Viva inclou la investidura, de, de la cofreria, que es farà el dissabte a la tarda eh, a la plaça de l'Ajuntament, inclou visuals que ja portaven, com dius ara, serà l'onzena edició, Uh, la nit dels picapots, etcètera, perquè d'això suposo que en podrem ara, anar parlant. Ara anirem no? desgranant perquè aquesta setmana ja hi han començat i hi ha hagut doncs, uh, activitats d'aquesta primera fira de Vidal Bages hi ha hagut també un projecte no, uh, que ha tingut lloc aquest dijous d'aquest tast emprenedor en col·laboració uh -huh. no, amb els sí. alumnes de, de la Human Resafú, per exemple perquè la gent pugui veure la transversalitat eh, i com ha anat, com ens explicava el Joan aquesta, a totes aquestes entitats que formen part d'aquesta primera fira de vida, Vidal Bages. I també venim perquè ara estarem parlant de la popular. També en vam fer una de pro, de sí, professional. de professional, no? No? El, que la vau fer aquesta, a començament de setmana. El eh? dilluns, que vam tenir la immensa sort de poder comptar amb en Guillermo, el sommelier del Mugaritz, el Jordi Lirena, de l'O, de Sant Benet, que també ens van fer una, una demostració, una fusió sòlida, líquida, i també va, venir en Ferran Centelles, que havia estat sommelier del Bulli, actualment doncs, crític per vins espanyols d'una de les periodistes del vi més influents a nivell, de, a nivell mundial, que és l'agència Robinson, i vam ser vora 90 persones a la sala petita del Cursal, un acte que em sembla que també a nivell professional ens va posar en el mapa, en la mesura que, si no ens ho diem nosaltres, que ens ho dirà? En la mesura que nosaltres creiem que hi havíem d'estar, també. Clar que sí, home. Sí. <laughs> I ara el Joan em feia referència. Aquest divendres, doncs, demà divendres, hi ha aquesta, aquesta nit de... És que jo quan veig les fotografies, normalment el nostre company Eduard Font, eh, de les, sí. eh, que, que, les, que moltes vegades em fa, aquest, és, és, un, és una nit ideal, no? Uh -huh. Vi a la llum de la lluna, eh? Ah. si el temps ens deixa, que esperem que sí. Clar. I contem, contem que sigui un esdeveniment que pugui agrupar més de mil persones. Per tant, que gent, pressa, ja, eh? gent ja de fora de Manresa que ve a compartir amb nosaltres en el Parc de la Seu, demà divendres a partir de les 9 del vespre. Que és aquesta nit dels picapolls. Que és aquesta nit dels picapolls on envoltat amb una barra fetes amb botes de vi hi haurà tots els productors que produeixen picapoll aquí a la comarca Oferint, oferint les copes. Per tant, també l'oportunitat de parlar amb ells, tenir aquest contacte directe amb l'elaborador de, de, dels cellers de Bages que produeixen picapoll i, a més, també amb una mica de mostra gastronòmica, com la compra d'un tiquet doncs ja fas la copeta, ja surts d'allà a sopar, ja sobra amb en un ambient amb música, amb una bona il·luminació, amb una terrassa fantàstica com la que tenim allà al darrere del Parc de la Seu i, a més, esperem que sigui amb aquesta entradeta d'aquest estiuet que ens està costant tant de que acabi d'arribar, <laughs> però tot apunta, i si més no, des d'aquí ho projectem, que demà serà una nit, la primera nit d'estiu fantàstica que tindrem aquí a Manresa. que <laughs> els dits, toquem fusta, tot el que hi ha aquí d'haver. Sembla que diuen, no?, que, entre, que serà, que ens anem a un cap de, un cap de setmana més o menys tranquil, esperem sí. que, que sigui així. Què destacaríem d'aquest picapoll, Joan? Que, com el definiríem? Com a, com a vit? Com a vi doncs com a vi és, és un vi que no té una tendència a donar graus alcohòlics molt alts, com si per exemple la garnatxa a la terra alta, uh -huh. que fàcilment en trobem de 14 a 14 i mig, no? És un vi fresquet, que també parla d'aquesta zona que tenim límit nord de Conreu de Vinya, per tant, amb una bona frescor, àcida, refrescant, i amb notes cítriques, de pell de llimona, pinyes, etc. I, i, amb una, I amb una aparent lleugeresa, però que al final té un un Com bon de cos. volum, deixa un bon record en boca i és a dir que ens l'estimem perquè és molt bo i a més a més és nostre. És clar, exacte, és és de ah, casa, eh? Sí, sí. sí, sí. <laughs> Això serà que divendres. Llavors el dissabte podríem dir que al, mit, al matí hi ha aquesta inauguració oficial de la de la fira. De la fira. I sí. i també hi ha dissabte hi haurà i s'inclou dins aquesta fira aquesta onzena edició del cicle visuals que és aquesta eh unió entre art i vi que, aquesta, que aquest any té aquest lema del tempus fugit. Eh? Tem, tempus fugit, sí, perquè el temps també és un, és un ingredient necessari pel vi, també. Eh? De, els vins evolucionen en el temps, també aquesta zona ha anat canviat amb el temps, és a dir, el temps és un gran inspirador de, de seqüències, de processos, no? i el vi això doncs, ho té, també. No? Uh, I per nosaltres doncs, és un plaer poder treballar amb, amb artistes d'aquí a la comarca, perquè crec que l'art, entre tots hem de mirar de visualitzar-lo una mica més. Estem massa acostumats a, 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 treballar amb temes que dos més dos són quatre, amb coses que són més inimovibles o veritats més certeres, i estem poc acostumats com a societat a deixar-nos inspirar. I crec que és molt bo doncs, de, de que aquesta projecció cap a l'art, que és més que el que diu, és allò que suggereix, que ja també entrem en el nivell personal, i en el vi ens sentim molt representats en això també perquè també hi ha vins que et suggereixen coses. D'alguna manera, al món del vi també ens sentim que hi ha una part artística, en el sentit d'una part creadora, en què d'un mateix raïm diferents cellers, els hi sortiran vins diferents. Per tant, inevitablement, hi ha una, una realitat creadora en el vi i cadascú ho crea per allò amb què creu i amb allò que vol fer. No? Per tant, ens sentim molt còmodes amb, amb, la, amb la comunitat artística, de, de la comarca, des de la regidoria de cultura, ara amb l'Anna Crespo, amb, amb la tècnica, amb la Maria també, eh, de, de seguir i d'incorporar aquest visuals i esperem que dintre del marc de la Fira Viva aquest visuals també agafi un impuls i agafi més volada i les obres fetes pels artistes eh, també tinguin més visualització. Mm -hmm. Llavors aquestes obres es podran veure, per exemple, al Museu de la Tècnica, aquest mm -hmm. any també doncs, hi, ha, és a dir, hi ha imatges, barreja una mica, eh? només és, mm -hmm. no només és un tipus d'art, que estan molt acostumats a aquestes formes escultòriques mm -hmm. no? que es veien, es veien aquí, però llavors es busca això també, que es puguin veure, i per ah. tant doncs, el Museu de la Tècnica, qui vulgui, també les, les, les podrà veure. I com ens explicava el Joan, un dels actes eh, que també s'incorpora és aquesta, no? aquest acte d'investidura, que això també és molt, molt tradicional, de, de, casa nostra, sí. de, en aquest cas de la, de la confraria, i que, és, i que és aquest dissabte, que són els confrares nous, Joan? Això m'ho has d'explicar més bé, tu, que jo estic més... És a dir, s'investeixen confrares nous? S'investeixen si, si confrares nous, és a dir, de gent de la nostra societat que hi ha un moment que té un, un interès per aquest sopar mensual que des de fa ja 20 anys està programant la, la cofreria i que és un lloc de trobades, un lloc d'aprenentatge, un lloc de compartir experiències al voltant del vi, Uh, i evidentment com a cofraria del vi del Bages també té una funcionalitat com bé diu els estatuts, que és enaltir i promocionar les virtuts dels nostres vins, també. No? I llavors tot el que toca a l'òrbita de les cofreries, doncs evidentment té un cert cerimonial, té doncs, una representació en la forma, amb capes, té una solemnitat, doncs, que és un, és un acte que també uh, anem mantenint la memòria del nostre territori també amb actes amb actes així ben, ben cerimonials, també. Mm -hmm. I és molt maco i després acaba eh, amb, un, amb un sopar aproximadament per a unes 400 persones que serà ofert a l'escola Joviat, però l'escola Joviat hi posa el lloc, però està motoritzat, diguem-ne, pels fogons del Bages, que és aquesta agrupació de restaurants, vegencs, de... bé, eh, fogons del Bages suposo que algun dia n'haureu no parlat, mm. sí, no? Sí, sí, sí. Els fogons del Bages, que també és, una, un, una, un organitzador d'aquesta Fira Viva perquè m'agradaria si, sí, si puc no? sí. dir que, que aquesta Fira Viva no n'és només des del Consell Regulador o des dels cellers o des del sector del vi és una fira que n'és des de la restauració n'és també des de sectors turístics de la comarca i intentant d'impulsar les virtuts de la comarca això sí, relatades a través del, de del fil conductor del, del món del vi Uh, I és per això que també hi ha moltes ofertes turístiques dintre de la Fira Viva, com són uh, autobusos que a les quarts de deu del matí de dissabte fan com una llançadora cap a les valls del Montcau en visita per tot aquest patrimoni bestial que ens ha deixat la història vitícola de la nostra terra poder-la visitar. Tenim hi en diverses visites doncs, des del Terrat de la Seu, a la Manresa del Vi... Uh, I també, molt important també, que durant tota aquesta setmana, la que ve, molts restaurants de la comarca ens estan oferint menús maridats amb vins de, de la comarca, de manera de poder aprofundir i conèixer la nostra identitat gastronòmica vinculada també amb la, amb la realitat vitícola. No? Per tant, convido en el programa, que us el podeu descarregar de, de qualsevol lloc, si no potser us el passo, i des de les vostres xarxes també el podeu oferir uh, a la gent que ens està veient ara des de casa, perquè hi ha molts restaurants que han fet un esforç preciós d'ofertar la seva millor gastronomia, i és una gran oportunitat d'anar-nos acostant, ja no només al vi, sinó als productes de la terra, i també a una realitat visitable, és a dir, l'enoturisme de la comarca que també es veu Uh, representada en aquesta Fira Viva. Què deia el Joan? És mirar el programa perquè segurament hi ha algun, hi han... molts, moltíssims actes dels doncs, quals tampoc no tenim temps per, per explicar, però el Joan també destacar eh, el que deies ara, no? Aquesta unió, no? Fogons al per exemple, que també, que també, que també s'uneix en aquesta iniciativa, eh, que potser fins ara eh, hagués sigut el més normal perquè tothom potser anava molt més separat i ara el que s'intenta, no? Aglutinar, unir esforços, no? Perquè allò de unió fa la força i és la veritat, eh? La veritat, aquesta Fira Viva la vam començar a preparar ara fa un any. Em, segons quines coses hem arribat a la conclusió que un any per preparar això que hem fet no era prou temps. <ríe> <ríe> Però ja d'entrada el que ens ha quedat és és una sensació preciosa de conèixer-nos millor la gent, de que junts podem aconseguir projectar-nos més enllà que cadascú per separat. No? I això ha estat un, un pòsit que hi ha hores d'ara i ja ens ha quedat a tota la gent que hem tingut la sort de poder estar Organitzant, organitzant aquesta fira viva. Doncs Joan, que vagi molt bé. Voldria, sí. voldria dir una altra, Dio, una altra cosa, eh, que a part de la nit dels picapolls com un acte dels mm -hmm. potents que hi ha demà a la nit divendres a partir de les 9 al Parc de la Seu, que durant tot el dissabte i tot el diumenge esteu convidats a venir a la plaça Sant Domènec on hi haurà tastos dirigits pels propis cellers, moltes vegades de vins que estan o encara no estan al mercat, que també en horari de 11, quarts de dues i a mitja tarda també hi haurà activitats per la canalla, que comptarem amb el Picapoll, que fora de la Festa Major de Manresa ens ha volgut venir a veure per estar amb els nostres nens també i convidar-vos a participar d'una fira aquí al mig de Manresa per, per gaudir dels nostres productes. I de ben segur que en gaudirem i, i l'any que ve ja podrem pagar d'aquesta doncs, segona, d'aquesta segona bé. edició més, molt més bagatge, Joan. Molt Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres i us hi vull veure tots. Eh? <laughs> els comptarem, eh, Joan? Vinga. Fins la propera. I nosaltres ens en volem anar a l'aeròdrom d'Igualà d'Òdena. Com els hem explicat en començar la setmana passada, el sergillador va estar amb avionetes. Aquesta vegada ha volgut canviar i està doncs, amb globus aerostàtics. Mònica, i el globus es comença a confeccionar aquí. Nosaltres ens basem en el que el client, quan escollés el tipus de globus que vol, amb els colors que vol, el disseny que vol, a partir d'aquesta base, llavors ens agafem amb tota la gamma de colors que hi ha, agafem els colors que ell escolleix. Amb una sèrie de patrons, anem posant els patrons amb estirades de tela, marquem, tallem els patrons, ho anem plegant per número de patrons i després es col·loca per grill. I un cop deixen els patrons llestos, Mari Carmen, toca posar fil a l'agulla, no? Tenim un dibuix i a partir d'aquí ens anem guiant. quan tardeu a crear un globus sencer? Bueno, depèn de tamany, pot ser d'una setmana, dos, tres, segon tamany. Joan, aquí tenim un reguitzell de cistelles, cada una és diferent, és única? Cada client demana uns colors de, de pell, uns colors, unes formes especials, de, de compartiments. Hi ha algunes cistelles que tenen porta, per, per si hi ha alguna gent amb amb dificultats, diguéssim, de mobilitat. I com les feu, aquestes cistelles? Bueno, en principi, tot això és un jong que ve de, de dels països asiàtics. No és bímac, la gent diu bímac, però realment és, és jong, no? i el que es busca és que sigui molt flexible per a l'hora de l'aterratge deixem que tingui moviment. La més petita pot ser d'una persona i la més grossa és de 28, 24-28. I amb aquests vols de tanta gent, hostesses hostessos, no calen? No calen, no, calen. no, no. no, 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 no. <Duty> Tenim els cremadors, que és el motor del globus perquè funcioni. Tenim les bombones també, que hi el propà perquè pugui inflar, el cremador pugui cremar i inflar el globus i un cop muntat toca provar-lo, no? Sí, bueno, els, els globus que ja han fet altres vegades a aquest model, doncs només s'han de provar amb cautiu, que tot estigui bé, que la publicitat, si importa, doncs estigui ben posada i, i doncs eh, només és una prova ben bé de, de comprovar que tot estigui bé però si és un model que és nou, doncs s'ha de fer un vol de prova, s'ha de fer una sèrie de testos doncs de, de baixar una velocitat determinada, que el puguis parar amb uns metres determinats. Josep Maria, com se l'aire un globus aerostàtic? Els globus que nosaltres fabriquem són d'aire calent i per tant doncs el que has de fer és escalfar l'aire de dintre. Aleshores, com que té menys densitat, eh, puja respecte a l'aire de... o sigui, ambient. Eh? I ka pou moun. Si, si. Ah, jo, a, yon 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 moun. I ka pou moun yon yon moun. Si, si, si. I d'aquest aeròdrom d'Igualada, d'una d'aquests vols aerostàtics, anem amb el Joan Molros. Tu has anat mai en globo, Joan? No, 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 jo, no em, queda, em queda les pendent. Quines coses que ens queden pendent. pendent. Encara, perfect. encara, ja tot arribarà. I ara, doncs, amb aquest fem territori volem saber uh, i volem parlar del Teatre Cursal. Com que la temporada ja la tenim acabada, eh, Joan? Ara sí que a partir d'ara aquests caps de setmana seran el torn que al Teatre Cursal vindran les entitats de, de la ciutat, tant, eh? De, i tant, i tant. Que passaran tots aquests festivals, dies. Festivals de ballet, a l'aula de teatre, a l'aula de circs, sí, sí. l'activitat no s'atura, però no, una activitat no, no, diferent. Diferent, diferent. I per tant, doncs, ara el que farem aquests dies és anar desgranant aquest llibret, perquè sí. eh, Joan, no, ho la setmana passada, per cert, m'ha arribat a casa, ja, ah, sí? eh, ho ahir ja ho vaig posar al Facebook, que demaneu allò de... Ha arribat, arribat sí, sí, per sí a casa meva ja, ja molt ha arribat, que s'està repartint doncs, aquest, aquest llibret, i anem desgranant el que podrem veure doncs, la temporada que ve aquí al Teatre Cursal de Manresa. Per què comencem? Jo tinc aquí, hem fet una llista ben maca, sí. la vista la vella dama. La visita. Ai, perdó, la, visita. la visita de no... la, la vella dama. la visita de la vella dama. Eh, aquesta és una, obra, és una obra de teatre, que serà de les primeres que farem, a la Sala Gran, al mes de setembre, i té per protagonista la, la Vicky Penya, de, de la Nissaga, de, és una gran família de tots, la seva... La seva la seva mare és la, la Montse, Montserrat, Carulla. Montserrat Carulla i per tant doncs és una obra especial, és una comèdia, és una comèdia negra, eh, és una barreja també amb titelles, els titelles Farrés Brothers d'Igualada, d'Aigualada i és una barreja de teatre i també hi ha música i i, i titelles, és una obra divertida. Eh, aquestes sobre, les imatges que sobre estem veient ara, eh, sobre la història d'una d'una senyora, la Clara, que torna al seu poble al cap de molts anys i és una dona rica i, per tant, el poble doncs, eh, l'espera doncs, per veure si pot solucionar doncs, tots els seus problemes eh, econòmics. No? Em va fer gràcia perquè vaig sentir l'altre dia l'entrevista que li feien a la Montserrat Carulla i que li demanaven alguna obra que encara no ha fet i que li agradaria fer i deia, mira, m'agradaria fer aquesta que està fent Hola, la, filla. la meva filla, no? la visita de, de la vella dama. Doncs aquesta visió de la llama, que és la, tem la temporada que ve. És, A la el... gran, Joan? A la gran, sí, el mes de setembre, em sembla és el dia 23, 23 de setembre. Per tant, aquesta és, és de les més apropetes sí. que tenim. I llavors ens arriba la gran Lloll Bertran, també, eh, amb el secret de la, de la Lloll. El Llull. secret de la Lloll. Uh, això, bueno, la Lloll tothom sap qui és i què és el que fa, i per tant, doncs, és un, és un, un divertiment, doncs, veure-la cantar, veure-la ballar, veure-la fent imitacions, és una, una una comèdia doncs, per passar una molt bona estona. Aquesta és una d'aquestes obres que fem els dimecres a les 6 de la tarda, especialment per la gent gran, però que pot venir tothom, però la gent gran paga, paga 6 euros i això facilita doncs, que puguin venir passar-se una bona estona totes les persones grans de Manresa i de la, i de la comarca. El secret de la lloi que sàpiguen, i amb el Joan Morros, perquè el, el programa de ràdio que fem els dimecres al el migdia amb, el, amb en Sergi Lladó a l'hora la Catalunya Central, fa unes setmanes vam parlar amb la, amb la Lloll Bertran, repassant tot, repassant la Vanesa, tot sí. el tema del vídeo i del que en feien doncs, no, amb la veu de l'Antoni de l'Antoni Bassas, i quan i ens va parlar, ens va fer cinc cèntims doncs, del secret de la Lloll. li vam dir, nosaltres tenim molta confiança amb el Joan Morros, el trucarem i li direm, lloll, vine a Mar... que vingui a Marresa, eh? Doncs mira, ja la, ja la, tenim, ja la tenim, tenim, ja la tenim I, sí, aquí. Sí, sí, home, el Joan i tant, el Cursal. Doncs la lloll també la tindrem la aquí. La Igualadina. La Igual, és... exacte, que a més a més és d'aquí, d'aquí prop. Ens anem potser música, no? Sí. Perquè volem parlar també d'en Jordi Savall i Carlos Núñez, que sí. dius... Home, no toca el mateix. Jo no hi entenc molt de música, eh, Joan? Però són dos perfils molt diferents i que actuaran Junts, junts junts sí uh, amb un dia amb un dia especial com a mínim perquè és un dilluns i també perquè és l'1 d'octubre, això cadascú, sí, això que, això cadascú que interpreti Exacte, el que vulgui. Això també ho vam mirar, perquè sé que l'Eduard Font, que és un seguidor del Carlos Núñez, va dir, va mirar-ho quan vam tenir el llibret i diu, dilluns? <laughs> ja s'ho ha apuntat al, al calendari. Sí, també. Eh, re Resulta que és la setmana que comença la Fira la fira Mediterrània, Mediterrània comença el, el dijous, que també ja, ja segur que en podrem parlar, i hi havia la possibilitat d'aquests dos grans músics amb aquests dos estils tan diferents, però que han treballat junts doncs, la Música celta, música d'Irlanda, de, de d'Escòcia, de Galícia, Eh, cadascú amb la seva amb els seus instruments, la viola de gamba i, i, el, i el i els diferents eh els diferents instruments que toca el, el Carles Núñez no? I aquest espectacle el fan el dia abans i dissabte en algun altre lloc i hi havia la possibilitat de fer-lo a, a Manresa el dilluns, diguéssim no? Dissabte en un lloc, diumenge en un altre lloc i i es va semblar doncs que que per la qualitat de, dels dos artistes valia valia la pena i per tant aquests dos artistes que han actuat per separat a eh, el Cursal, en aquest cas actuaran junts fent aquest repertori que han estat treballant de música, de música celta i això serà el dilluns, dia 1 d'octubre, a les 9 del vespre, a la sala gran del Cursal, com a pòrtic de lo que és la Fira Mediterrània. Després, tota la setmana hi haurà totes les propostes de música, tot Manresa, sala gran, sala petita, Tarlín, Cielo, vull dir que hi ha... En fi, la, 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 21, a edició ja la teniu, de la Fira Mediterrània. Que sembla molt allà, però que ben aviat la tindrem, tindrem aquí. aquí. I llavors ja canviem de registre, Porvó i els Montgrins. Sí, Porvó i els Montgrins també és una d'aquestes propostes que també fem amb un, amb un dimecres, adreçada especialment a la gent gran, però que, com dic, pot venir, pot venir tothom, i de fet sovint ve altra gent que no, que no té més de 65 anys, i en aquest cas doncs una, una copla i, una, i un grup de veneres al Porvó, que potser és dels més representatius, que treballen, treballen junts amb un, amb un espectacle I això és el que presentaran aquest dimecres que es fa eh, a la sala gran, eh, amb aquestes sessions que diem en què la gent gran paga 6 euros i ens anem a, també, avui anem canviant de registres, eh? no sé si ho van veient perquè ens anem amb el David Guapo sí. Aquí, eh? a fem una... Un... Una, de les característiques ara que deies això del registre, és una de les característiques de la programació, que ho hem explicat altres vegades, però com que ara estem al començament de la nova, ens mantenim fidels amb, amb aquesta manera de, de fer una programació molt variada no? és a dir, que tota la gent que ara ens està veient eh, pugui trobar, i dir, ostres, doncs pues mira, de, de, tots aquests espectacles, d'aquests 70 espectacles que hi han aquí en el llibret, n'hi ha algun que uh -huh. em pot interessar. I hi haurà unes persones que són molts els que els interessa, no? Per exemple, la gent, la gent del teatre, doncs pues venen 3, 4, 5, 6, 7, 8 vegades a veure eh, 8 obres de teatre, no? Amb música, a la millor que li agrada al Carlos Núñez, doncs no, no li agrada doncs, l'Albert Pla, posem per cas, no? Però cadascú pot trobar el seu, no? i per això aquesta varietat, no? i David Guapo efectivament, del que hem parlat fins ara no té res, no té res que veure és un monologuista, ha vingut altres vegades, la gent, especialment la gent jove, 20-30 anys s'ho passa, passen molt bé i el tindrem una vegada més doncs, fent els seus monòlegs, el seu humor les seves, les seves cançons el, el, el actuant, diguem, i toca també la, la guitarra, de fet va començar, sent, va començar sent músic i el tindrem doncs el, el cursal dins d'aquesta programació, el David Guapo. Doncs David Guapo, i llavors anem amb un d'aquells també espectacles, li podríem dir, jo crec que ve fitxat cada any, un moment o altre, que és el McLari. McLari, aquest amb és aquest, un... Amb aquest, que és il·lusions. Jo crec que no ens cansaríem mai de veure'l, almenys no. jo, clar, és particular això també, però jo crec que no, no ens cansaríem mai no, de veure'l, segura, perquè... Segurament la majoria, la majoria de gent, no? De, la màgia de per si, doncs, és una cosa que, com diu la paraula, és màgica i és il·lusió i, per tant, doncs, veure doncs, tot, els, tot el que fa de màgia i en el cas del Maglari, que és una persona que té un humor molt especial, que se sap doncs, eh, ficar amb la gent amb, amb respecte, Gràcia, no? però, però ficar-s'hi i, per tant, tu passes bé és, és també, en part, també és un monologuista si, si de cop i volta no pogués fer màgia i podria seguir fent espectacles al costat del David Guapo i se'n sortiria igual o més bé, no? Però, en aquest cas doncs la màgia, no? Maglari eh, Uh, compleix ara 25 anys fent de, fent de mag, i Manresa, que és una ciutat que ha vist, jo diria, tots els espectacles que ha fet, si més no els que, han, els que han sortit de gira, doncs ha volgut també, tot i que no fa gaire que el vam, que el vam portar, amb, justament amb una sessió d'aquestes de gent gran, eh, ara el portem amb, amb l'espectacle dels 25 anys, que es diu 25 il·lusions, i són 25 números que ella ha triat d'aquests 25 anys, els millors, els millors eh, números de, de màgia d'aquests 25 anys. Jo només recomano, si no volen sortir de seguida a l'escenari, és arribar a Actual. és Exacte. un dia que si sí, s'ha d'anar al curs a veure el Maglari més val que arribis a l'hora perquè val si més. no, tens possibilitats de, de ser protagonista per uns segons que se't fan eterns o a vegades durant tota la I... seva. almenys l'últim que vaig veure jo sí, sí, els pobres com, com senyors que un, ja. va, va durar tot l'espectacle Maglari, que serà el novembre no sí, Joan? Sí. I acaben... 10 i 11 de novembre es fan 3 funcions de moment 3 de eh? funcions del McLari. i llavors ens n'anem ja amb una altra Uh, personatge de, de casa nostra, que és en Joan Pera, no? que també el tindrem el, en aquest cas a Manresa, amb, amb, aquest fantasma de, de Canterville. Sí, és una obra, en aquest cas, és una obra de teatre basada en el text de l'Oscar Wilde i, i ell és un dels protagonistes, principal protagonista. Eh, és un espectacle, és una obra de teatre molt divertida, una escenografia molt espectacular, la dirigeix el, el, Josep, Maria, el Josep Maria Mestres, de, de Calaf, i el tindrem aquí el dia 9 de novembre, que és un diumenge a la tarda, i ja serà de les últimes obres de, de teatre de la, de la temporada i el Joan Pere és un valor doncs, conegut i que tothom s'ho passa molt bé i, i que Manresa també, com el Maglari, doncs l'hem tingut. La majoria d'obres de teatre que ha fet, algunes fins i tot les ha estrenat, les ha estrenat a Manresa, doncs el tindrem aquí, fent en aquest cas aquest fantasma de Canterville. No? també molt estimat, eh, en Joan sí, Pere? Sí, sí, també és molt estimat d'aquí casa nostra. Doncs tot aquest reguitzell n'anirem parlant perquè doncs, aquell llibret és, és molt extens i com, en deien Joan, com ens deia en Joan, que, que tothom, algú altre, hi trobarà doncs, un espectacle I, que, el que li i, i agradi. Si, si, vols, aprofito per dir sí. que el dilluns, mm -hmm. eh, independentment de com vagi el tema del bàsquet, perquè pot ser que, cal el bàsquet doncs, eh, toquem fusta, vagi tot, fusta. tot bé i aniria bé, i que potser serà la celebració justament el dilluns, que és el dia que nosaltres fem la presentació de la, de la temporada, i, però bueno, es pot, segur que es podrà compatibilitzar i esperar que, que, que falta compatibilitzar-ho, no? que serà bona senyal. No, és una, és una presentació que fem en què ve justament el Joan Pera, ve també el David Verdaguer, amb una obra molt divertida que fa, que es diu Un cop a l'any, hi haurà els gossos, hi haurà el, el, Xavier Ricarte, hi haurà el David Martell, i hi haurà explicacions de les obres, de manera que la gent pugui veure d'aquests 70 espectacles, hi haurà el David Ibáñez de la Fira Mediterrània, i anirem explicant una mica obres, Desgranant. perquè de vegades hi ha espectacles que si algú te'ls explica, doncs segurament et venen més ganes, sobretot els que no tenen grans noms, no?, i que tenen també molt d'interès. Això serà el dilluns. dilluns, a les 8 del vespre, a la sala gran del Cursal, s'ha d'agafar una invitació, un se la pot descarregar de tu, per, per internet, internet. o recollir-ho. I els que no hagin rebut el llibre i el vulguin tenir, doncs també poden passar per les taquilles del Cursal i, i recollir-lo. Joan, moltes gràcies. A vosaltres. I nosaltres acabem ja aquest Fem Territori d'avui i no només el Cursal i el Gallin fa aniversaris, això ja és de ben segur eh? i és que a casa nostra hi ha moltes entitats que fan aniversari i una d'elles és la Festa Major Infantil de Sant Joan de Vilatorrada que l'any que ve celebra perdó, que aquest any celebra el seu 30è aniversari. Els tindrem la setmana que ve en aquest Fem Territori. Adeu-siau.